Mentre el rector i el seu equip estan ocupats internacionalitzant la nostra universitat i assolint la immortalitat acadèmica, a la UPB cada xicotet canvi provoca una conseqüència inesperada. El nou pla de finançament era magnífic, com el rector, però ens ha dut un augment de la grandària mitjana del grup que disminueix el POD i impossibilita desdoblaments en grups docents. I si a més vos compte que he trobat una correlació entre l'augment del TMG i les despeses de la bufanda del Petegàs amb càrrec polític? O creieu que hi ha una connexió en el fet de que la gestió de recursos humans, que ara ens costa més diners, estiga en mà del fitxatge estrella del gerent amb què funcione pitjor? I que molts laboratoris no complisquen amb les normes de prevenció de riscos amb una baralla entre les escoles d'industrials i d'Alcoi per un màster habilitant? O que els pressupostos de la UPB estan relacionats amb la massacre en Palestina? Acompanyeu-me a mi, a Aston Catcher i a l'efecte Papallona per les sessions del Consell de Govern i del claustre universitari. Analitzem dues coses aparentment inconnexes. Parlem del Pla d'Ordenació Docent 26-27. El vicerrector va presentar el treball enorme de consens que ha dut a terme, on tots les RTs estan igual de fotudes. I això sembla que és bo per allò del mal de molts. I que té un informe favorable de la vicegerència. Iau, fins ací la seva explicació. Alguns companys PDI m'havien demanat que es posara la seva posició. Resulta que el nou pla de finançament genera un efecte papallona en la grandària mitjana del grup, perquè sostenibilitat significa més estudiants en les aules, entre 45 i 55 segons el grau d'experimentalitat. I què significa això? Més feina per al professorat i classes massificades per als estudiants amb probablement pitjor qualitat docent. I els problemes laboratoris és més greu, perquè molts no tenen aforament suficient per al grup i el centre no pot desdoblar-los perquè no té més POD. I si passa alguna cosa en un laboratori que ha superat l'aforament, la responsabilitat és del professor o professora que ha permès que es supere. I si es desdoblen els grups, es tracta de docència exempta. Exempta de que te la paguen, clar. I suposa que aquest POD és molt bo per al professorat i l'estudiantat perquè només 3 PTGs van votar en contra i 2 més es van abstindre, mentre que tot el PD i l'estudiantat present estava a favor. Yupi! D'altra banda, el PTGAS que té un càrrec acadèmic a la UPB, com pot ser directors d'àrea o secretaria general, etc., té un complement salarial extraordinari en Nadal, que en qualsevol altra universitat pública només cobraria el PDI. Però aquí, a més del complement mensual per desenvolupar el càrrec, també cobren unes retribucions addicionals. I així que hi ha direcció d'àrea que es duen una alegria per Nadal per fer un treball extra que jo encara no sé quin és. Com bé va explicar en la sessió la meva companya Olaya, la llei de funció pública només permet que el PTGAS cobre el salari, l'antiguitat, el complement de destí, el complement específic, la component complementària del complement específic, la productivitat i la carrera professional. Però res d'aquest complement. Teniu una més ampla informació en els vídeos dels anys anteriors que vos deixo el linkejats en la descripció. La transparència del rector no arriba fins a que pugueu saber quines són les persones afortunades i quan cobren. Jo, que no vull problemes, només vos diré que són 30 persones que en total cobren més de 68.600 euros i que qui més cobren són més de 10.500 i que menys 450. La defensa, òbviament, va vindre per part del secretari general, que a la pregunta d'Ivan Gallego de si ell també ho cobrava, va dir que sí. A la fi, 7 vots en contra i un any més que moltes famílies passaran un bon Nadal. I ara, el per què aquests 2 punts estan junts? Doncs resulta que des que el rector Capilla va arribar al càrrec, el temall mitjà del grup no ha deixat de créixer. I sabeu qui no ha deixat de créixer també? La bufanda del PTGAS d'Eli. I jo no sé molt d'estadística, però me sembla que el que podeu veure en la gràfica es diu correlació. Però segur que és causalitat. I si encara no t'ha quedat clar què és l'efecte papallona, t'ho exemplifique en un moment. Un Tan Health volia muntar un estat jueu a Palestina a finals del segle XIX. Aquesta idea, moguda pel moviment sionista, va dur a molts colons a establir-se allí.
I tot anava moderadament mal, fins que vas començar a anar molt mal. Apartheid, conflictes armats, moviments d'alliberament palestí que també maten a civils, expansió dels estats d'Israel, franges de refugiats, accés al poder de Netanyahu i el seu govern sionista, extermini de dones i xiquets palestins, negació de l'entrada d'assistència humanitària, assassinat de periodistes, etc. I enmig de tot això, el Banc de Santander i les seues inversions en indústries armamentístiques i empreses que espolien la terra palestina. I sabeu on més tenen interessos? En la Universitat Politècnica de València, on aporten 450.000 euros al pressupost. Així que la plataforma UPB per Palestina, el canal de WhatsApp dels quals vos recomane, va demanar al Consell de Govern que votaren contra els pressupostos perquè no haurien d'ajudar a blanquejar un banc que fa negoci amb la mort de persones, i menys de xiquetes i xiquets. I si no fora prou, que ho era, el pressupost també veu un augment de la contractació de servipolis, que sembla la solució de capilla a que els gerents escantimen petegàs, a no ser que vinga de la GVA i siga de la Cuchipan. I a més, una inversió insuficient en prevenció de riscos laborals, que aquí som més de curar que de prevenir. Tenim la Universitat Vella i sense complir la normativa en matèria de salut i prevenció laboral, com vos conte en el punt següent. Així és com el deliri d'un moviment que pensa que Déu li ha promès la terra d'uns altres va acabar provocant que més UPB votara en contra dels pressupostos. És estrany que en el Consell de Govern s'hagi de comptar els vots per estar segur de si s'aprova un punt. I més, si el punt és un simple informe de viabilitat d'un títol. Però els astres es van alinear, la batalla entre industrials i Alcoi es va trobar amb la denúncia de més UPB sobre la seguretat de les instal·lacions. Però anem per parts i ho entendreu tot. Des de fa temps, l'Escola d'Alcoi vol un itinerari, un grup del màster habilitant en enginyeria industrial, per a que els estudiants que cursen el grau allí puguen acabar també el màster. Però l'Escola d'Industrial no vol ser-lo. De sobte, i amb el suport del rector Capilla, Alcoi demana una nova titulació que, amb un altre nom, habilita exactament igual que la d'Industrials. El director d'Industrials discrepa en l'informe sobre la predicció de la demanda que ha fet l'IBIE, que no és gens habitual, i tampoc li deixen els comptes dels recursos a dedicar en el context d'augment de grandària mitjana del grup que ens està imposant el rector. A més, ve una tramitació no habitual del títol, amb convocatòries que no respecten els terminis, documentació incorporada a última hora, coses que aprova la comissió acadèmica abans que ho fas a l'escola... Vamos, la deriva que jo denuncio habitualment, però que els consellers i conselleres toleren quan no els afecta. Per la seva part, el director d'Alcoi diu que ell duia en el programa electoral la implantació d'aquests màsters i que a ell li agrada complir. No com a capilla. No, que això de capella no ho va dir. Ho dic jo perquè som mala gent. Si el rector ja va dir fa un any en campanya que havia complit el 100% del seu primer programa electoral. Si no sapiguera que no és possible, diria per la seva intervenció que el rector estava forçant l'aprovació d'aquesta titulació només per a obligar a industrials a cedir amb l'itinerari. I en això estaven els directors i el rector quan la meva companya Fàtima Romero, delegada de prevenció a més de consellera, va intervindre com ja havia fet en el màster d'enginyeria rural, per dir que la documentació presentada donava unes garanties inventades. Ni tenim aforament suficient, ni podem garantir el compliment de les condicions i requisits de la legislació de prevenció de riscos laborals en els espais assignats per a la docència d'aquest títol. Com serà la cosa que cap vicerrector va contradir allò que va exposar? Que si podeu mirar-lo en el vídeo en el Consell de Govern que està a la web de la Secretaria General, és antològic. Així que la suma dels vots en contra de les abstencions per la competència i la hipotètica pressió sobre l'escola industrial, més els que consideren que no poden continuar augmentant l'oferta de titulacions sense instal·lacions en condicions, va provocar un moment memorable en el Consell de Govern. També vos conto la sessió del claustre, perquè es canviava el reglament de l'òrgan i, en la meva opinió, no per a bé. El rector només volia dues coses. Reduir els terminis de convocatòria i enviament de documentació, que es veu que com ell ja sap de què anem a parlar, no veu la necessitat que la resta ho sàpiga amb prou antelació, i que el professorat associat i l'ajudant doctor compartisquen el mateix representant de la mesa.
que sembla que si són 6 vocals, el rector se té que repretar en la taula i li dona claustrofòbia. Així que, tot i que l'article 59 dels estatuts enumera 6 conjunts diferents de membres, com vos mostra en pantalla, el secretari general diu que això no són sectors, sinó col·lectius perquè patates, i que ell compta només 5 sectors perquè patates. I encara que ell mateix va convocar eleccions en 5 sectors, ara diu patates. I ell continua comptant-s'hi. L'altra qüestió a comentar és que la mesa, extralimitant qualsevol atribució que li otorguen els estatuts, el reglament, qualsevol llei o el sentit comú, va preparar un informe en el que recomanàvem votar a favor o en contra de les esmenes presentades. I no contents en això, es projectava en la pantalla el sentit recomanat del vot i en el mateix color que la cartolina al SAR, no siga que algú es fera un embolic. Per cert, el vicerector Montserrat va dir que li semblava molt bé perquè li estalviava temps per a llegir-se la documentació. No vos flipa que aquest home mai pensa el que va dir abans d'obrir la boca? I més flipant encara, tot el que la mesa va recomanar d'aprovar, es va aprovar. I tot el que va recomanar rebutjar, rebutjat. Toma efecte papallona. I què coses van rebutjar? Que es facin 2 sessions del claustre a l'any per fomentar el debat real i no només la lectura d'informes i el torn obert de paraula, que ells i les membres del claustre tinguin la documentació i les convocatòries en temps suficient, que el professorat associat i el professorat ajudant doctor tinguin cadascú el seu representant de la mesa i, si cal, que es compri una taula més gran, que no puguen retallar les gravacions en el torn obert de paraula, l'únic moment en què el rector no té control del que es parla. I és que, si no t'has adonat, des que el rector va dir que el dia de la dana la gent no es va anar a casa perquè no sap autoprotegir-se i el vicerector Montserrat que el que no sabíem era llegir, s'ha tallat aquesta part dels vídeos penjats. Casualitat? No ho crec. També es va rebutjar que la mesa, presidida pel rector, no puga recomanar el sentit del vot a la resta del claustre. I així, en un munt d'iniciatives que jo pense que afavorien la qualitat democràtica dels nostres òrgans, però el rector no. I jo tenia 2 minuts per explicar-les i el rector una pantalla gegant amb la seva recomanació de què votar. Qui penseu que va guanyar? I també vàrem aprovar l'acte de la sessió anterior i jo vaig descobrir que encara que demanes explícitament que consti en l'acte que el rector no para d'interrompre't, això no entra en l'acte. Perquè diu el secretari general que és exactament igual que demanar que conste en l'acte que fa calor en la sala. I ho diu sense riures. S'adequaren comissions i la comissió electoral on el rector nomena un petegàs només perquè és l'informàtic encarregat de l'aplicació va tindre 8 vots en contra, perquè ja s'ha enfartat de que el rector Capilla només considera que l'aportació del petegàs ha de ser tècnica. Aprovaren reglaments de diverses escoles, departaments i un institut. I Fàtima va agrair a aquelles entitats que han garantit que els representats en la comissió permanent es trien per els seus pars, perquè el representant del PTGAS en la comissió permanent del Consell de Govern continua designat pel rector en contra de la majoria del PTGAS electe de l'òrgan. Modificaren el reglament de funcionament de les càtedres i aules d'empresa i aprovaren una normativa de gestió d'espais. I parlant d'espais, li van cedir uns a l'Ajuntament d'Alcoi. Han concedit la medalla de 25 anys a les persones que li toca. Es va començar la tramitació d'un nou grau i es va aprovar la memòria de 6 màsters per al nou campus de Beillan. I també es modificaren 3 més per al campus clàssics. Es va aprovar el calendari acadèmic i el límit d'admissió en les titulacions i també un parell de convenis per a programes conjunts de doctorat i un parell de renovacions de dobles titulacions. Es van adherir a xarxes, plataformes, fundacions, entitats i associacions i el Centre de Biomaterials i Enginyeria Tisular serà institut universitari. S'aprovaren els pressupostos de la universitat i de les seues entitats dependents. Nomenaren a José Ramón Medina professor emèrit i aprovaren una plaça de tu per estabilització i 3. I per últim, els preus dels títols propis i de les activitats de formació permanent. Abans d'acabar, vull dir públicament que el director d'Alcoi m'ha demanat disculpes per l'incident que varen protagonitzar en la sessió anterior. I això li honra. I com vaig dir una cosa en públic, doncs també dic l'altra, que és de llei. I ara ja m'acomiade amb l'últim efecte papallona que he trobat. Quan més caps ens duen de la Generalitat,
Més treball tinc jo com a sindicalista. Encara no he editat aquest vídeo i he assistit a la següent sessió del Consell de Govern, així que ens veiem en un poc de temps, sigueu bons i lluïu el llacet de protesta contra les polítiques de recursos humans de Capilla, que ens creixen els fitxatges estrella com a rovellons.